Tu que sí que és al col·legi? A mi? Sí, a tu. No l'he vist, el Joan. El Joan no l'he vist. No l'he vist, Joan. Joan, no l'he vist. Ahà, saps? Durant la baixa, a la Maria la substituirà un metge de la vila. Ahà. Durant la baixa, la Maria substituirà un metge de la vila. Qui aquí? La Maria al metge? O el metge a la Maria? Embolic, confusió, ambigüitat.